benvinguts a Dalt i Gas. Després d'un 2012 ple de competicions i reportatges de Dalt i Gas, volen tornar a recordar alguns dels millors moments de l'any. De fet, avui recordarem una jove promesa, Joan Mir. Quan li varen fer el reportatge, encara no s'havia convertit en campió del Motodés. També tornarem a viure l'event de quads que es va celebrar al Ren Arena de Llucmajor. Tornarem a viure l'ambient de la Volta a Mallorca en moto i acabarem amb l'adaptació de les noves tecnologies al món del motor. Comença! Dalt i Gas! El circuit Ren Arena de Llucmajor ha estat testimoni una vegada més d'una trobada de superquats de competició. Una modalitat del motor que no té molts anys d'història. Els quadricicles o quads varen néixer als anys 80 com a evolució dels trikes. En principi varen sorgir destinats a circular amb seguretat per terrenys difícils i amb una gran necessitat d'adherència. De fet, eren considerats vehicles per ús agrícola, però a poc varen obrir mires. Avui en dia han arribat a ser vehicles de ciutat i de competició. És la modalitat inversa en els quad cross, que seria els quad rebaixats, en pneumàtic d'asfalt i dedicat a la carretera. Nosaltres aquí fem, per exemple, en circuit tancat, perquè normalment no hem mirat d'aconseguir-ho per fer una prova pública en mig d'escarrer. Estem intentant fer algo en una prova urbana, però estem en ella. A Zafra i altres puestos són proves urbanes el que fan. Mentre organitzen trobades de pilots de quads de Montasfalt, una modalitat que dia rere dia té més aficionats. Fem un evento junt amb tots els companys que fem superquad per donar a moure un poc d'afició a l'esport i intentar per l'any que ve poder fer un evento de campionat d'Espanya més gros i més conegut per la gent. De la península han vingut tres pilots del campionat internacional, que són punteros, i aquí hi ha molta afició. En aquest moment té ara 18 pilots. Farem un estàndard a sortir i disfrutar de debat. I això varen fer. El paddock del circuit Ren Arena es va plenar d'aquestes impressionants màquines preparades per donar un gran espectacle damunt la pista. De fet, les graderies del circuit es varen omplir d'aficionats que no es volien perdre veure-les en acció. Joan Mir, tinc 14 anys i el meu objectiu és ser campió del món. És jove, però té les coses ben clares. Amb 14 anys, Joan és una de les promeses balears més fermes de la modalitat de motociclisme de velocitat. A diferència d'altres pilots de la seva edat, no va ser un pilot precoç. Només fa 4 anys que colca en moto. Quan tenia 10 anys, me vaig iniciar en el motociclisme. Des de petit m'agradaven molt les dues rodes i hi va venir un poc del meu cosí, que muntava en moto i jo anava a veure-lo molt de pics. I fins que un dia mon pare em va comprar una minimoto i vaig rodar per casa meva, fins que ja vaig començar en els circuits. Entrenant, vaig veure que cada vegada progressava més i que estava al nivell dels meus companys. I per tant, varen decidir competir. I en aquests 4 anys no ha perdut el temps. Al seu palmarès figuren 3 campionats de Balears, una Copa Bànquia, a més del seu pas destacat per la Lliga Interescoles del 2009. És per això
que l'Eva, l'escola d'alt rendiment, es va fixar tot d'una amb ell. Tots els esportistes que tenen possibilitats i compleixen els criteris pues, se fan una selecció entre ells i en Joan pues, va ser una gran oportunitat per comptar amb ell. En Joan Mir és un lloc que té molta progressió, és molt jove, té unes condicions d'estructura corporal molt adequades per les categories que està fent i la seva voluntat l'està duent a entrenar cada vegada esforçant-se més i està pujant amb una progressió molt bona. En el final he entrat en aquesta escola seva que ens ajuda molt a combinar els estudis i el nostre deport, el motociclisme, i ens facilita moltes coses, la veritat. Joan Mir ha debutat enguany a una competició de nivell nacional, el Motodesc. El Motodesc és un torneig a nivell nacional i el meu objectiu és, com tots, acabar primer. I és una categoria en la qual l'esforç ha de dedicar moltíssim en feina. I ho està fent, i ho està fent bé, ja ha guanyat una carrera i tot l'equip està content, tot l'equip tècnic nostre també, perquè està fent les coses molt bé i és molt interessant que pugui seguir les nostres instruccions per anar tirant endavant. És bastant difícil, els meus companys tenen molt de nivell, però intentarem estar davant. A hores d'ara no ho està fent gens malament. Va acabar quarta la primera carrera i va guanyar la segona amb pole inclosa. Joan sap que per continuar aquest camí fa falta molta feina. He d'estudiar el circuit, les traçades, estudiar diferents tipus de carrera, que si surt bé m'escap i això, i si surt malament remuntar i totes aquestes coses, i preparar això amb el meu entrenador. I treballar molt i ser molt constant i d'allà sortiran ja les coses. Jo estic ben segur que arribaran fora. Ja ho diu Sebastià Crespí, director de l'EVE. Joan arribarà en fora. De fet, Joan té clar quina és la seva meta. El meu somni és arribar a ser campió del món. M'agrada més que qualsevol altre esport i trob que és al·lucinant. L'estrella dels vehicles elèctrics continua evolucionant. Aquesta setmana vos mostram la darrera novetat del revolucionari i inimitable Twizy. Aquest versàtil vehicle urbà ha incorporat un accessori molt útil i fàcil de muntar, un sistema per tancar la part superior de les seves portes. Un avanç que proporciona una protecció total dins l'habitacle del vehicle, sobretot de cara a l'hivern. El sistema és fàcil d'instal·lar, no es necessita cap ferramenta ni modifica tampoc la carrosseria del Twizy. Es tracta d'un suport de metal rígid que s'acopla a la porta, d'una finestra transparent i flexible que s'aferra al marc gràcies a una cremallera. Un nou sistema que garanteix un alt nivell de qualitat i que no només és resistent a l'aigua i al fred, sinó que també als raigs UV i a la corrosió. Aquest accessori ja el podeu trobar a la red comercial de Renault. Potència, agilitat i resistència són tres de les característiques que defineixen els superquats. El seu pilotatge és totalment diferent al d'una motocicleta, tot i la semblança de posició del pilot. M'has assegut d'una altra manera. En ballet vas com si anessis amb una moto, però amb quatre rodes, amb una sensació un poc rara. Bastante diferente al de supercross, es más exigente, cualquier movimiento en el manillar bueno, pues puede llegar a escupirte del quad y bueno, un poco más sofisticado que el quad cross, te permite menos errores. Más trazada, en cuanto te desvías de la trazada o se vuelve y te tira, no tiene amortiguación, digamos, entonces no es flexible, es muy brusco, entonces en cuanto hay un problema de agarre, de grip o algo, te puede escupir, si vas muy mal sujeto al mover el manillar te puede tirar.
algunos lo cogen y sacan el cuerpo como si fuesen una moto, pero no tiene nada que ver. O sea, lo que con la moto empujas con el cuerpo, aquí tienes que empujar con los brazos, no tiene nada que ver. O sea, una conducción completamente diferente. Algunos derrapamos, yo precisamente derrapo mucho en mi conducción, supuestamente pierde tiempo, a mí me salen los tiempos, pero la mayoría de la gente traza, la cuestión es trazado, así es como las motos, intentas coger el vértice de la curva siempre y dar a la salida e intentar trazar y perder menos terreno posible, si cruzas pierdes, si pones a dos ruedas pierdes tiempo también, pero si pones a dos ruedas tienes que cortar para que bajes y vuelvas a apretar, estamos en la misma, igual que se hace un caballito en una moto, tienes que aflojar para volver, si no pierdes tiempo. Porque con la moto tú te tiras a favor de la moto, aquí tienes que tirarte en contra. Para que no se te levante, para que no se te levante, se te ponga dos ruedas, tumbarte siempre hace contrapeso. Y hay que estar derrapando constantemente para que el coche, para que el quad vaya a su sitio y eso. Com veus, l'equipació que porten els pilots de Super 4 és parescuda a la que porten els pilots de Supermotard. Porten casc de motocross o de Supermotard, però l'equipació és un mono, una granota feta de pell. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade. Llevamos un mono de piel, luego llevamos unos guantes, un casco y unas gafas, bueno, llevamos protecciones en los codos, hombreras, espalderas también, bueno, y protecciones básicas también, como un desconectador electrónico para cuando nos caemos, y guantes normales, exactamente más del tipo de verano, las botas son de piel, el traje también es de piel con, bueno, con estos, al ser de supermotas no es de tanta velocidad, entonces es más transpirable, bueno, el casco es más de motocross, digamos, más que nada por la estética y porque se asocia más. Pel que fa a les seves característiques tècniques, es poden trobar dues classes dins els superquats. És amateur i és pro. Els pro són, no tenen limitació normalment de motor, llibre de motor i llibre de suspensió, ejes i pot dur qualsevol cosa, fins a un 41, fins a un límit d'ample. Després són rebaixats, aposta perquè tenim més adherència en terra, amb barres estabilitzadores i un poc modificats per asfalt. Són simplement quads de terra modificats per córrer aquí en aquesta superfície. Podem trobar tot tipus de marques i fins i tot gent que li agrada anar alt, altres baixos. També és una mica un tema molt, molt, molt obert. Hi ha gent que li agrada anar amb amortidors pràcticament nuls, no tenen res de recorregut, el tema aquest de buscar l'adherència i això, hi ha gent que li agrada anar amb una mica més de suspensió, més com els quads de cross, però no tan aquest extrem, sinó més baixets, com per exemple el meu, que podeu veure. Destra 3,50, per sinistra 5, in destra 2 strettoia, occhio destra 2, per dosso in destra 3 meno tra le case, dosso destra 3 meno tra le case. El cotxe elèctric ja no és el futur, és el present. Avui a Daligas coneixerem més detalls d'aquesta tecnologia amb aquest prototip tan especial. El cotxe que avui us presentem és un prototip elèctric creat per una empresa catalana i el concepte que se va muntar en aquest cotxe és simple, és una empresa que ve del món de la competició, tots han agafat un xassis Garbi, per provar els components necessaris per crear un cotxe elèctric. Hi ha un motor elèctric, hi ha unes bateries, hi ha un convertidor de corrent per anar de les bateries en el motor i un carregador. A part d'això, hi ha unes peces que coneixen les bateries que se diuen MDS. En aquest cotxe s'han muntat en components de diferents llocs del món i sobretot s'ha fet en el que hi havia més assequible. Avui en dia hi ha fabricants a Espanya que produeixen els convertidors, els MDS, els motors elèctrics, per fer un producte més nacional. Com en la gran majoria de vegades dins el món del motor, la competició és el banc de proves per desenvolupar noves tecnologies. Aquest prototip que està basat damunt d'un xassis totalment de competició, el motor que se li ha posat, les bateries, l'equilibri del cotxe, permet veure les coses que s'han de millorar amb els temps, la relació de pesos, les potències dels motors, els temps de càrrega i tot el que du un equilibri perfecte d'un vehicle. Aquest primer prototip, l'avantatge més gran que ha permès
ha estat pur fet de, que els fabricants de components espanyols entenguessin la necessitat que hi ha actualment de muntes al mercat de fer i de, sobretot de millorar el que actualment en el mercat. Jo crec que amb un plaç de 6-7 mesos hauran uns grans fabricants espanyols capacitats per fer el millor producte europeu en relació a el que és el vehicle elèctric. Quines són les principals diferències entre un cotxe de carburant líquid i un vehicle elèctric? És molt fàcil. El més net és el tema del preu. És un 10% del que val un carburant líquid. El carburant líquid, si val 10, en aquest cas, per fer els mateixos quilòmetres, emplearíem un. Aquest és el primer avantatge, però després també hi ha altres avantatges, com pugui ser el manteniment del vehicle. No tenim canvis d'olis, tenim menys desgaste dels components mecànics del cotxe i, en poques paraules, el conjunt de tot ens fa que és un cotxe que, quan ens passejam amb ell, no contaminam, ens trobem molt més a gust, no tenim serrenou, podem sentir serrenou dels ocells, aquesta barca de bou que està entrant ara, però ara el cotxe està aturat, però és que quan està en marxa tampoc fa renou. Disfrutant molt més del nostre entorn, del nostre meravellós entorn que tenim a Mallorca. Actualment els governs ajuden a l'adquisició de vehicles elèctrics. També a nivell autonòmic i a nivell municipal, segurament hi ha ciutats com Barcelona, com Madrid, en les quals no s'apaga hora a dins d'aquests municipis. Amb un temps relativament curt serà generalitzat damunt tot el territori. Ara és el moment de conèixer per dins com és aquesta màquina i el seu funcionament. Bueno, aquí tenim el cotxe amb els diferents components. Aquí tenim un kit de bateries, aquí darrere n'hi ha unes altres, que és una altra caixa igual que aquesta. Això és el convertidor, que ens passa, ens transforma la corrent perquè el motor pugui funcionar. I això d'aquí és el carregador. El que no veiem són les DMS, que és el que fa que les bateries s'equilibrin bé. A més d'això, aquí tenim una bateria, que és la bateria de servei, doncs pel tema de llum, que van 12 volts normals com van damunt un cotxe normal. Des de Daligas estarem molt atents a aquesta tecnologia per explicar-vos de primera mà totes les novetats que ja podem veure en el mercat. Destra 3,50, per sinistra 5, in destra 2 strettoia, occhio destra 2, per dosso in destra 3 meno tra le case, dosso destra 3 meno tra le case. La xarxa de concessionaris d'Onda Automòbils Espanya compta amb noves instal·lacions a Balears. Daligas ha estat a la inauguració del nou concessionari Autovidal Balear, situat a Gran Via Cima, que disposa de 800 metres quadrats destinats a serveis de venda i postvenda. Aquesta serà l'exposició de ventes d'Onda, però també avui inauguram les instal·lacions de postventes, taller d'Onda, que, bueno, que l'han fet totalment nou, amb totes les eines i bueno, una aposta realment desenvolupada per poder oferir el millor servici de postventa a tots els clients d'Onda. Autovidal va aprofitar per presentar juntament amb el nou concessionari el nou Onda CRV. Una màquina àgil i fàcil de conduir, que compta amb un rendiment excepcional i amb un augment de l'estalvi de combustible. El Honda CRV es puede garantizar que es una de las grandes referencias del mercado, por ser ya la cuarta generación de este producto en el mercado desde el 1995. La libertad sobre ruedas. El CRV es un producto que tiene una flexibilidad interior tan increíble que realmente creemos que cualquier familia pueda disfrutar de ella en cualquier tipo de circunstancia, sea en asfalto, sea en terreno, digamos, pista, y además, evidentemente, tenemos un elemento muy importante, es la estética, por un lado, y sobre todo los motores de Honda, que siempre añaden algo de tecnología a un producto de este tipo. A més, Honda es una marca compromesa amb el medi ambient. Per això el nou CRV compta amb el botó Econ, que ajuda a tenir una conducció més eficient, aconseguint les emissions de CO2 més baixes de la seva categoria. Una nova màquina dissenyada al mil·límetre per garantir la seva qualitat, seguretat i durabilitat.
El resultat és més espai, més tecnologia punta, més elegància, més eficiència de combustible i una experiència de conducció sense precedents. Motos de totes classes, marques i colors. Pilots i aficionats de tots els racons de les Balears. Ambient de festa i gas i un sol pensament al cap. Gaudir de la moto i dels paisatges que ofereix la geografia mallorquina. Per 36è any consecutiu s'ha celebrat la Volta a Mallorca en moto, una cita multitudinària i ineludible per als amants de les dues rodes. Com a cada edició, milers de motocicletes envaeixen part de les avingudes, carrer Aragó i carrer Monacó del centre de Palma per prendre part a la sortida. Destaca el bon ambient i el companyerisme entre amics i pilots. Està bastant bé, fa un parell d'any que hi venc i m'agrada bastant. Molt bé, molt bé. Se fa cada any venim i és un disfrute perquè està l'ambient i tot això molt bo. La veritat és que està molt bé fer aquesta volta un cop a l'any. Vamos d'aquí a Estandrats, després Esteller, Mallabufar, paraditas y por Vallimosa de allá a Soller, nos paramos en Soller a merendar y tal, luego Llu, Pollença y normalmente nosotros sobre Pollença siempre ya volvemos. Bueno, la gente que vas con conocidos, vas con amigos, yo voy con un par del trabajo que también son de media milla, un par de amigos y tal. Es ambient y es compañerismo que antes es motos. Fins que no estàs aquí de dins, dius, no guarda de gamberros. No, no, som molt companyeros tots. La gent se dona compte de que va molt de cap, de que no va fent el burro, no, com diuen, i res, que la gent s'animi i que aquesta prova no és una competició ni res d'això, simplement és per disfrutar, per gaudir d'un bon dia i per passar-ho bé. Muy bien, muy bien. Hace falta estas vueltas para concentrar todas las motos de la isla. Bueno, me gusta la concentración y el grupillo y la gente que viene. ¡Dale gas! ¡Bum! ¡Dale gas! Mira, a mí lo que más me gusta es esto, la unión de moteros aquí, todas las motos, la gente aquí te hace muchas amistades. Yo voy a encontrarlos aquí otra vez porque a muchos no los sueles ver siempre, ¿no? Entonces aquí sí, aquí ya empezamos a dar vueltas, nos vamos buscando unos a otros desde el año pasado. Pues, la diversión esta de juntarnos todas las motos y por lo menos que sea una vuelta divertida, sin problemas, sin accidentes, que es lo bonito de todo esto. Todo. La moto, el paseo con la moto, el llegar al sitio, comer, no sé, todo. Amb més de 6.000 pilots preparats, arriba el moment més esperat per tots ells i pels aficionats que s'atraquen a les avingudes per ser testimonis d'aquest espectacle del motor. Es dona el sus de sortida i per davant queden només les carreteres i el fantàstic paisatge mallorquí. Això fins a la 37a edició. Gas i, com sempre, precaució a la carretera. Definitivament són molt espectaculars en acció. Són explosius, una barreja de potència i velocitat amb un pas per curva on és essencial l'aportació del pilot per fer correctament la traçada. El revirat circuit de Llumajor va contribuir a l'entusiasme de pilots i aficionats. És un circuit bastant divertit, bastant revirat i al mateix temps és bastant ràpid. Llavors, no sé, és diferent al que tenim a la península, és molt... No sé, diferent. Si pots trobar una recta superllarga, com una curva superravirada i empujada, una altra embaixada, però està bastant divertit. És ràpid i lento a la vez. Són curves ràpides, se hacen muy rápido, se hacen 48 bajos, y tiene curvas bonitas, tiene algunas chicanas un poquito peligrosas, con baches y tal, pero es divertido. You
Entre tanda i tanda, com a qualsevol modalitat del motor, la feina va contra el rellotge. Anem a veure què ha passat. Quin problema teniu? Pues no ho sabem. Estava fent les voltes de classificació i li faltava benzina en el quad i s'aturava i ara hem desfet tot el que és el que va dur la benzina, la inducció i tot, i no sabem si ho hem arreglat o no. Aquí que tenim pilots i mecànics a l'hora. A tope, tot. La competitivitat mai es perd. Tothom vol ser el més ràpid, siguin tandes cronometrades o uns entrenaments. Després d'una hora baixa plena de derrapatges i pilotatge extrem, tothom va quedar content amb ganes de repetir l'any que ve, sobretot si es pot organitzar una carrera. Una graella així no es pot desaprofitar. Siempre realizarlo aquí, por supuesto. Además, es un circuito que tiene muchísimas variantes. Se puede, bueno, si no nos gusta de una manera, de otra, más largo, más corto, perfecto. Tiene muchas cosas. És un circuit que ens agrada molt, o sigui, és la primera vegada que venim des de, bueno, des de Catalunya i bueno, esperem tornar, si no hi ha cap problema més, l'any que ve. Estamos haciendo aquí tanda y la verdad que hay mucha gente animada. Hay muchos amateurs, muchos algo más profesionales, pero bueno, lo pasamos bien. Per l'ambient que hi ha aquí al paddock, som gairebé 17 o 18 pilots i això, a la península, les nostres curses són bastant menys pilots. Llavors, no sé, no només és el circuit el que importa, sinó també l'afició, els pilots, no sé, l'ambient és bastant agradable. Fins aquí aquest event de Super 4 al circuit Ren Arena de Llucmajor. Ara només falta que l'any que ve, el 2013, es pugui disputar una prova d'aquesta modalitat aquí, a Mallorca. Fins aquí el programa d'avui. Aturem motors fins la pròxima setmana, on continuarem recordant els millors reportatges del 2012. Mentre podeu visitar la nostra plana web www.daligasib3tv.com o la nostra pàgina de Facebook i seguir de primera mà totes les novetats del motor balear.